L'Adriana es prepara una petita maleta i se'n va. Clarissa, que te'n vagis. Fins que jo no decideixi què fer amb la meva vida. Quan surti per la porta. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28... Agafo corredissa, em tiro pel balcó! M'estampo contra el sostre d'una furgoneta! Visc en un primer. La Listella és l'única del barri que pronuncia marcadament les dues S del nom. Diu que si un dia té una filla li dirà com jo. Clarissa, amb dues S. Clarissa, carinyo, a la teva edat, amor. És que ja no tens edat per suïcidar-te. Paracetamol va bé per mi. Hola, què tal? I dono un cop al braç del taxista, perdó. Porta motxina. Mucho cuidado con la Listilla, mai parla per parlar. Sóc igual que la meva mare, jo em dic Clarissa per ella. ¿Se hace por la ventana o por el balcón? Una xina, papa? Aspirina. No, aspirina no, que fa cremor. No em mouré mai més. Una xina, costo, hachís, per fer uns porros, trompetes, frinquis. No soc infermer, soc salador. M'agrada fer-te somriure. Estic somrient. 1, 2, 3, s'ha quedat l'aigua! Tu podries aconseguir-me una mica d'això? No? Vale. I una pistola? Va. Xina ni pistola.